Passen 8 minuts de les 12 en punt del migdia. Moment d'obrir aquesta secció de la Biblioteca de Montserrat Roig, com sempre, amb la Lea Ardanui, bibliotecària de la Biblioteca Montserrat Roig. Lea, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Quanta biblioteca. Biblioteca. Sí. Com sempre, ens porteu tot un seguit de propostes, activitats, clubs de lectura i també algunes recomanacions. I, si et sembla, comencem, com sempre, amb les activitats que properament organitzareu. Sí, amb les destacades que portem avui. En aquest cas us portem dues activitats per públic adult i dues per públic infantil. Mm-hmm. Les dues del públic adult les destaquem perquè són unes activitats que hem organitzat amb l'Ajuntament i amb el projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans, que ara explicarem una mica què és això, i perquè no són les activitats habituals que acostumem a fer. Es tracta de dues conferències que hem organitzat pel dia 12 d'abril, un divendres, i pel dimarts següent, 16 d'abril, que estan, com deia, organitzades per l'Ajuntament, en col·laboració amb nosaltres, i el projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans, que això, per qui no sàpiga què és, jo no ho sabia fins ara, és un projecte coordinat pel Fons Català de Cooperació al Desenvolupament i gestionat per la Comissió Catalana d'Acció pel Refugi, en què diferents institucions, ajuntaments, entitats catalanes estan implicades en la defensa i promoció dels drets humans a escala local i global. Què vol dir això? Doncs el que fan és convidar a Catalunya, durant un cop l'any, conviden a Catalunya defensors i defensores dels drets humans perquè participin en activitats de sensibilització, incidència política i comunicació per recolzar les seves lluites. Llavors, l'objectiu és visibilitzar conflictes o drets que estan vulnerats i que pateixen aquest tipus de persones. I en aquest cas, doncs, nosaltres tenim la conferència que es diu La construcció de pau a Israel i Palestina, molt actual. Moltíssim. En el qual, doncs, la Mai Shahin, si no dic bé els noms, disculpeu, que és de Palestina, i la Iris Gur d'Israel, parlaran, debatran una mica sobre aquest conflicte, ja molt enquistat, i com es viu i com es pot ensenyar la força de la pau, com es pot parlar de pau en una situació com l'actual. Són activistes per la pau, justament, i la Iris Gur, i la Mai Shahin és terapeuta i activista originària de Cisjordània. Llavors és molt interessant aquesta conferència, que tindrà lloc el divendres 12 d'abril a 6:45, una hora una mica així curiosa, a la biblioteca. I l'altra activitat que tenim amb aquest tema, amb aquest projecte, Ciutats Defensores dels Drets Humans, és una conferència on coneixerem de primera mà l'experiència de la Karima Shuzada de Bamiyan. És una periodista afganesa. La conferència es diu La vulneració dels drets de les dones a l'Afganistan, i ella es dedica la seva vida i carrera d'activista en favor dels drets de les nenes i les dones afganeses, perquè, com ja sabem, doncs, cada vegada estan pitjor, cada vegada tenen menys marge de llibertat, diguem-ho així, de maniobra, de no poder fer gairebé res, i la cosa, doncs, no sembla que hagi de millorar. I aquesta activista també visita la biblioteca el dimarts 16 d'abril, també a 6:45. Des d'aquí, animar-vos, perquè té molt bona pinta aquestes conferències. Mm-hmm. Molt interessants. I després, canviar una miqueta per la canalla, estem al mes de Sant Jordi. Mm-hmm. Sant Jordi, ja sabem que de cop i volta tothom... El mes, no? Ja no és el dia, ja, ni la setmana, és el mes. És el mes, ara sí, ja. Sí, perquè al final es van fent coses i realment ocupa en setmanes, sí. Això. Doncs en aquest cas, nosaltres organitzem un parell d'activitats al voltant de Sant Jordi, totes dues destinades a públic infantil. En un cas és el dilluns 15 d'abril, que ja estan les inscripcions obertes i ja s'està omplint força, amb el Talleret Craft, que és una... amb l'Anna Nieto del Talleret Craft, que és una activitat que estem fent mensual, que es diu Experimenta en Família. Uh-huh. Està molt bé, és un taller sempre destinat més o menys a partir de 6 anys, i venen gent de 6, nens i nenes de 6, 7, 8, 9 anys, i fan una manualitat. Doncs en aquest cas la manualitat és un titella de drac, és a dir, que podreu gaudir durant aquella estona d'aprendre a fer un titella de guà, treballaran amb feltre de colors i inventaran la cara d'un drac. Sempre aquestes activitats, que ens ho pregunten molt sovint, no s'ha de portar res si són gratuïtes. Uh-huh. D'acord? Aquesta seria el dilluns 15 d'abril, i el dissabte 20 d'abril, a més del conte que ja fem aquest mes, hem afegit aquest espectacle infantil i familiar de la Berta del Poble, que es diu El drac fa mudança.
És un drac que està fart de princeses trapelles, d'aprenents de guerrers i altres criatures desagradables, així que decidi mudar-se. No? El drac fa mudança. Uh-huh. I anar-se'n ben lluny de tot plegat, allà on ningú el pugui trobar. I mentre fa capses i més capses, va recordant la seva vida a prop de Palau, les anècdotes més esbojarrades i les bromes més pesades. Uh-huh. És un espectacle que és a partir de 3 anys i per tots els públics, amb la Berta del Poblet, que és una especialista en això, en fer contes, espectacles, que la vam tenir just fa un any quan vam celebrar el 30è, uh-huh. i ho va petar perquè ens vam quedar... No hi havia ni una agulla allà. I, doncs, aquest any hem decidit fer aquest especial del drac amb motiu del Sant Jordi. També us animem a tots i totes. Entrades gratuïtes en aquest cas, en el sentit de que no cal inscriure's, com altres, uh-huh. com sí, el taller, que són places limitades. I fins aquí una mica les activitats que us volem destacar. En tenim, ja ho sabeu, moltíssimes més. Moltes més, que el... Considerem que dir-ho tot és atabalar. Si voleu saber estar al dia, ja sabeu que podeu rebre el butlletí mensual, podeu mirar les xarxes Instagrams, el blog, o venir a la biblioteca, que seria l'ideal, i veure la cartelleria que tenim allà amb totes les activitats, també a l'agenda de l'Ajuntament, a l'on anem... Uh-huh. D'acord. I mentrestant, els clubs de lectura, no? Que van... Sí, que segueixen sols, que tiren, els clubs, que estan tots plens, malauradament, excepte el que ho vam parlar fa una parella de setmanes, ja fa un mes, les tertúlies filosòfiques, doncs, com vam fer ara això, fa un mes, una petita secció dintre del que venim avui a parlar-vos, que es diu Els clubs llegeixen, vam prometre que cada mes destacaríem, per alguna raó, algun club de lectura. Uh-huh. En aquest cas, avui us destaquem... I els papers m'estan traicionant. On són els papers? Perquè aquí jo tinc tot... Aquí. És que, clar, parlo de tantes coses que... Aquest Normal. Mes volem destacar, com que ens graven, doncs ara ensenyo la portada, el llibre que estan llegint, o que llegiran, més aviat, i comentaran, estan llegint, i comentaran el dilluns 22 al grup de lectura de ciència-ficció, fantasia i terror, uh-huh. Que fa el Salvador Grifell, que vam parlar amb ell aquest estiu. Aquest mes llegeixen Les coses que perdimos en el fuego, de la Mariana Enríquez. I per què el destaquem, aquest mes? Doncs perquè la Mariana ens va visitar ara fa just un mes, més o menys, el dijous 7 de març, va venir a Barcelona, a la Biblioteca Jaume Fuster, una biblioteca que, si no heu anat mai, val la pena, allà a l'ESEPS, més o menys, sí. Sí, a l'ESEPS, ja ho dic bé. Doncs la Mariana va visitar la biblioteca per fer un tour, començar el seu tour europeu, perquè ella és argentina, de presentació del seu últim llibre, que es diu Un lugar soleado para gente sombría. I en aquest cas, doncs, ho va petar, estava tot a rebentar, perquè és una escriptora que està escrivint coses que interessen molt a molta gent, parla molt de la por, del terror... I ella, per exemple, és una cosa que diu sempre és que ella és de Buenos Aires, no? I diu, és una ciutat amb molta xafogor, però molt lluminosa. Diu, i jo el que dic és que la por, el terror, les situacions, els contes, poden succeir a llocs amb molta llum. I tant. No? Sempre s'ha presentat el tema del terror i de la por com a cases fosques o muntanyes fosques de nit. Diu, no. Diu, malauradament, la por... que tothom hi connecta, i potser per això aquesta escriptura connecta tant amb el públic, pot passar a tot arreu, i a Buenos Aires és un lloc on han succeït moltes coses. Ella ha parlat moltes vegades també de les tortures durant la dictadura argentina, i bé, té un sèquit de seguidors molt gran. I una miqueta per això, perquè va venir-nos a visitar fa un mes a la Biblioteca Jaume Fuster de Barcelona per presentar fer el seu tour, perquè ara ja fan tours els escriptors. Sí, sí. Us presentàvem avui Les coses que perdimos en el fuego, que si no formeu part del grup de lectura, igualment us encoratgem a llegir-lo, perquè és una sèrie de contes de terror i de fantasia molt interessants. Si voleu, crec que tenim prou temps avui. Uh-huh. Us llegiré, que això també està bé fer-ho de tant en tant, el primer paràgraf de l'obra. Així veureu una miqueta el què. Diu, és aquest capítol, o aquest conte, es diu El chico sucio. Diu, mi familia cree que estoy loca porque elegí vivir en la casa familiar de Constitución. La casa de mis abuelos paternos, una mole de piedra y puertas de hierro pintadas de verde sobre la calle Virreyes, con detalles art déco y antiguos mosaicos en el suelo, tan gastados que... si se me ocurriera encerar los pisos, podría inaugurar una pista de patinaje. Pero yo siempre estuve enamorada de esta casa, y de chica, cuando se la alquilara a un bufete de abogados, recuerdo mi mal humor
¿Cuánto extrañaba esas habitaciones de ventanas altas y el patio interno que parecía un jardín secreto? Mi frustración, porque cuando pasaba por la puerta ya no podía entrar libremente. No extrañaba tanto a mi abuelo, un hombre callado que apenas sonreía y nunca jugaba. Ni siquiera lloré cuando murió. Lloré mucho más cuando, después de su muerte, perdimos la casa, al menos por unos años. I aquest és l'inici d'aquesta història que, com dèiem, us recomanem que la llegiu. I és la recomanació d'avui de la secció dels clubs llegeixen. Però hi ha més recomanacions. Sempre hi ha recomanacions. Sempre. Avui, el leitmotiv de les recomanacions és una mica l'esport. I per què? Us preguntareu. Potser ja se sap, però perquè aquí a baix avui venint a la ràdio m'he fixat que tenia un destacat, Can Ricard. Doncs perquè aquest dissabte és el Dia Mundial de l'Activitat Física, el dissabte 6 d'abril. És un dia que va ser instaurat l'any 2002 per l'Organització Mundial de la Salut, la OMS, amb l'objectiu de conscienciar la població sobre la importància de l'activitat física diària i els beneficis que representa per la salut. Ja ho sabem. Sempre tenim excuses alguns o algunes perquè no tenim temps, però és cert que està demostrat ja pels metges i per tot el personal sanitari que l'esport, fer esport, és positiu. Fins a una certa mesura, també. Això també... Sí, sí. Hi ha gent que s'obsessiona i... Exacte, que els extrems no els són extrems, bons. Exacte. Però bé, precisament per aquest motiu, a la biblioteca li hem dedicat una mostra bibliogràfica, una exposició que trobareu al vestíbul de l'entrada durant tota la setmana i que, a més, forma part d'un projecte que tenim en col·laboració amb el CAP. Avui volia parlar-vos d'aquest projecte, també. Es tracta del projecte El CAP Recomana. És una col·laboració que vam iniciar ara a principis d'any, en el qual... Al llarg de l'any elaborem petites mostres bibliogràfiques sobre temes de salut que ens proposa el CAP, o sigui, són ells els que ens diuen el què, i que tenen a veure amb efemèrides que succeeixen al llarg dels mesos. Nosaltres fem la mostra a la biblioteca i enviem les portades, ho dissenyem i tal, o documents al CAP, ells ho exposen allà, els seus plafons informatius, i és una miqueta una manera de treballar conjuntament i de fer veure allà la gent que visita el CAP, a vegades no són els que venen a la biblioteca, doncs que existeix documentació, llibres, pel·lícules i de tot sobre temes concrets que els poden interessar. L'objectiu és visibilitzar temes que potser no es tenen tant en compte, també trencar tabús al voltant de malalties o persones vulnerables, i un exemple seria la mostra que vam fer sobre la depressió o les malalties minoritàries o sobre el suïcidi, que vam fer al mes de març. I algunes de les mostres que farem, perquè veieu una miqueta per on va el tema, doncs serien, al maig farem el Dia Mundial Sense Tabac, al juny el Dia Mundial dels Pacients Trasplantats, el Dia Internacional del Ioga, el tema de l'exercici també, com dèiem, o el Dia Internacional de l'Autocura, el Dia Mundial de l'Alzheimer, Salut Mental, Alimentació... el Dia Mundial Sense l'Alcohol, etcètera, etcètera. És a dir, dies que es destaquen per algun motiu i aleshores doncs, nosaltres tenim aquest projecte amb el CAP al pla i per si alguna vegada també aneu allà entendreu què està passant o si veieu les nostres mostres, com la d'aquesta setmana de l'exercici, doncs és una mica per això, perquè hem iniciat aquesta col·laboració. Molt bé. Per tant, avui us porto unes quantes recomanacions que tenen a veure amb l'esport, però... no volia portar-vos llibres de pilates, corre, suelo pélvico, que està molt bé, sinó... Ni biografies de jugadors del Barça. Ni biografies de jugadors del Barça, exacte. Veus? Molt bé. Exacte, això no. No, perquè això ja sabem que hi és. Sinó anar una miqueta més enllà i agafar alguns documents interessants que tracten sobre l'esport i que tenen aquell valor afegit que a nosaltres ens agrada destacar. A veure, aquest llibre es diu Aliades, és de la Txell Feixes, la periodista, i explica la història de Maggi. Maggi és un pintor palestí que va crear un... És una no ficció, dir-vos això. Aquest és un llibre de no ficció, basat en fets reals. En Maggi, que és un pintor palestí, va crear un equip de bàsquet femení al camp de refugiats de Xàtila per apartar les noies d'un destí dramàtic que inclou doncs, moltes vegades un matrimoni forçat, maltractaments, etcètera, etcètera. En aquest cap de refugiats de... Crec, és que si no té accent, Xàtila, em sap greu a vegades que no dic les coses potser... en aquest camp hi viuen 40.000 persones i l'objectiu principal d'en Maggi era salvar justament la seva pròpia filla, la Razan, que en aquell moment tenia 12 anys, perquè això ja fa un temps que ho va realitzar. I mica en mica va anar convencent a altres famílies, va fer aquest equip de noies que jugaven a bàsquet, justament per trobar de millorar el seu futur
I tot i que no va ser gens fàcil, per, evidentment, noies, joves, les famílies moltes vegades doncs no estaven d'acord, ho va aconseguir i la Txell Feixas explica aquesta història tan colpidora, que és, a més és bastant breu i amb una lletra així com molt... Es llegeix molt fàcilment i és una mica per sortir del nostre dia a dia i veure ja altres realitats. També a través, com dèiem, de l'esport. L'esport serveix, a part de per estar en forma, salut, té uns valors molt importants. Serveix, a vegades s'ha vist molt en pel·lícules, etc, per unir gent que potser en un inici no s'unirien pas, que és el que també a vegades diem dels clubs de lectura, que ens trobem gent molt diversa, doncs l'esport també uneix gent que potser de priori no s'hauria unit. I la Txell ho fa molt bé, escriu d'una manera, amb uns testimonis de primera mà molt interessants. Des d'aquí, la nostra recomanació d'aquest llibre, que trobareu, com sempre, a la biblioteca, Aliades. Molt bé. Les nenes de Xàtila desafien les regles del joc. Això és el subtítol. Seguim després amb una novel·la, això és no ficció, ara anem amb una novel·la, que es diu Corre. Corre, del Jean Chenault. Corre es va escriure l'any 2008, ja fa temps, i forma part d'un projecte per recuperar de l'oblit tres personatges històrics que van influenciar els seus respectius àmbits de treball, com va ser el Maurice Ravel, el Nikola Tesla i l'Emil Zátopek, que és el protagonista d'aquesta recomanació. L'Emil era un corredor i en aquest llibre de poc més de 100 pàgines s'explica la vida esportiva d'aquest corredor txec i el rerefons històric i polític de la Txecoslovàquia natal, a més de l'ús propagandístic que se'n va fer de les seves proeses. L'autor és guanyador de nombrosos premis literaris i destaca per otorgar unes perspectives originals a les seves històries i construir-les amb poques paraules, però a més amb moltes vegades amanides amb humor i molta ironia. Aleshores, per què és interessant aquest? Doncs pel que us dèiem, en Zátopek era considerat, us explico una miqueta qui era aquest corredor, un esportista excepcional per la seva força i resistència. Es va guanyar el sobrenom de la locomotora i amb raó, perquè es va presentar a més de 300 curses, va participar a més de 300 curses i va guanyar-ne més de 200. Va batre 18 rècords mundials i va ser el primer atleta en córrer 20 quilòmetres en menys d'una hora. Així com també va guanyar 3 medalles d'or en uns Jocs Olímpics de la ciutat de Helsinki el 1952. Estem parlant de fa molts anys, Ell era un militar de professió i es va especialitzar en curses de fons i tenia un estil molt peculiar, no? Fins i tot s'ha dit que era com un estil agònic per les cares que feia i molt dur, duríssim. Ell corria amb botes militars, amb situacions en les quals era com... Bueno, quan fa ara moltes carreres per la muntanya, que són allò, ell ja ho feia, no? Perquè ell deia que si t'entrenes amb les pitjors condicions, després una carrera et sembla molt més fàcil i més senzill. Clar, clar. I les coses que et puguin sobrevenir, doncs tu les pots encarar d'una manera millor. Aquest heroi, al seu país, va ser aclamat, va ser usat com a propaganda, amb valor propagandístic, pel partit, però la seva vida va donar un gir al 1968, quan ell va donar suport a les reformes polítiques de Dubké i va ser expulsat de l'exèrcit, obligat a fer treballs pesats, és a dir, no estava d'acord amb la línia que seguia Txecoslovàquia, que doncs, ha patit molts problemes polítics i moltes vicissituds allà. Molt recomanable també el córrer. Seguim així ràpid amb el misteri del catastròfic Futbol Club Infantil. És una nova entrega, són molt bonics aquests llibres, editats per, ho diré bé, Bambú, editorial Casals, però és Bambú, el segell. Nova entrega de les aventures de les germanes Crustó, que són unes àvies que es dediquen a desvetllar misteris juntament amb el seu net. En aquest cas, el destaquem perquè té a veure amb l'esport, el seu club de futbol preferit, que es diu el Catastròfic, amb K, els demana ajuda quan estan a punt de baixar a desena divisió. Sí, t'anava a dir, amb aquest nom ja veia que no estaven al capdavant. No fa un gol des de fa dècades. Ni un gol, pobrets. I aleshores els demanen ajuda quan estan a punt de baixar ja a desena divisió perquè resulta que sempre hi ha un vent huracanat que apareix al camp, els jugadors estan molt distrets, els pica tot el cos. Què està passant, no? Doncs aquesta és la quart llibre d'aquesta saga infantil que pren molts elements de les àvies reals i crea una història molt divertida, plena d'humor, amb concurs de croquetes inclòs, en aquest cas, i que agrada molt tant a públic infantil com a també adults. Està molt bé per llegir-lo amb els vostres fills, filles, alumnes, qui sigui, i donar molt valor a les àvies. Són unes àvies investigadores que estan molt bé. El
Misteri del Catastròfic Futbol Club. Les àvies ben trempades. Sí. I per acabar ja us portem també una pel·lícula, que normalment no ho fem, això de sempre estem més amb els llibres, però en aquest cas L'heroi de Berlí, jo el catalanitzo, L'heroi de Berlí. Reis, en anglès, és una pel·lícula americana que els agrada molt als americans fer aquest tipus de pel·lícules. Uh-huh. És del 2016. És una pel·lícula biogràfica basada en fets reals sobre la carrera esportiva de Jesse Owens, que va guanyar 4 medalles d'or als Jocs Olímpics de Berlí, 1936. Aquest noi és negre, i per tant, el 36, amb Hitler allà, va ser dur. Això us posa un context. A la dècada dels anys 30, aquest jove és el primer de la seva família a la universitat i allà crida l'atenció al seu entrenador d'atletisme, veu que té un potencial espectacular. I aleshores aquest atleta afroamericà se li suggereix de participar a les Olimpíades. Primer són tot moltes dificultats, tampoc els Estats Units sap si vol participar o no pel tema de la possible guerra amb el que està passant a Alemanya, però al final hi van, participen, i malgrat tenir moltes dificultats, doncs aquest esportista guanya 4 medalles, amb la qual cosa tota la pel·lícula que s'havia muntat el Hitler s'havia muntat sobre el tema de la raça ària, que eren millors, etc etc, es desmunta totalment. I clar, és d'un empoderament i és molt èpica. Però està molt bé aquesta pel·lícula, per aquells i aquelles que vulgueu també una altra visió de l'esport, en aquest cas, doncs, també amb uns valors i en un context històric també molt, molt heavy. I em sembla que ja ho hem de deixar. No, anem a l'últim. Sí, l'últim. Piruetes, còmic. Ja sabeu que també els còmics ens agraden molt. En aquest cas, Piruetes és autobiogràfic. És la memòria gràfica de la Tilly Walden, l'autora. És el primer, és l'òpera prima, i està molt bé. És una noia que de jove va fer patinatge artístic. I és una obra, en aquest cas l'esport és això, el patinatge artístic, és una obra que també passa una mica per quan va descobrir que era que li agradaven les noies, també, i com després de traslladar-se a una ciutat de Texas on no coneixia ningú, gràcies a l'esport, com dèiem abans, se sent més integrada, però també arriba un moment en què en aquestes elites, o quan comença a ser tot ja molt d'elit, no? De la pressió, de m'agrada realment aquest esport? Jo ho feia per passar-m'ho bé, què està passant? I va explicar una mica què li va passar, com se sent allà dintre de l'equip artístic, a més va descobrint això, però com una cosa més, el tema de la seva, del seu lesbianisme, i ho fa d'una forma molt interessant. No és un problema per ella, és una circumstància de la vida que descobreix en aquell moment. I la destacar una mica així com curiós, doncs cada capítol té el títol d'una pirueta o d'un salt o d'alguna cosa del patinatge. Per exemple, doncs, el capítol 2, la pirueta scratch, que és les que dones voltes sobre tu mateixa amb les mans així recollides. I llavors també vas aprenent, o la primera és el salto de vals, un dels primers salts que ella va descobrir i t'ho va explicant. I és línia clara, així molt... És la seva primera obra i ha tingut molt bones valoracions. Molt recomanable aquesta obra al voltant de l'esport. Fantàstic. Doncs, Alea Ardanuy, recordem, bibliotecària de la Biblioteca Montserrat Roig, gràcies per totes aquestes propostes i recomanacions. A vosaltres, moltíssimes gràcies. Ens veiem aviat. Fins la propera.